tècnics o personal municipal o territorial que no hagi pogut assistir el dia d'avui en aquesta sessió i, per tant, sempre podran fer una revisió del que s'ha parlat i comentat. En aquest sentit, si algun de vosaltres no voleu sortir el vídeo, com que serà enregistrat, també us proposaríem que apagueu la vostra càmera, val? Que teniu l'opció de tenir vídeo a baix a l'esquerra del vostre escriptori. En darrer lloc, també comentar-vos que qualsevol consulta, dubte o pregunta que us pugui sorgir al llarg de la ponència d'avui i les diferents explicacions que facin els ponents, podeu utilitzar l'apartat que és el chat d'aquest Zoom, que ho teniu també a la part inferior de la vostra pantalla. Allà podeu traslladar qualsevol consulta i un equip de la Diputació de Barcelona us anirà donant resposta en la mesura que sigui possible i amb l'objectiu final una miqueta de fer també un repàs de tots aquells dubtes que hagin sorgit al llarg de la sessió. En el cas que no us pugui donar alguna resposta en el moment in situ del dia d'avui, no us preocupeu perquè l'objectiu és que ho recollirem tot, ho analitzarem i també us farem una difusió del que ha pogut sortir al chat a la sessió d'avui. I crec que a nivell tècnic o de característiques prèvies ja està. Dono pas a la Marina Espinosa, la coordinadora d'Estratègia Corporativa i Concertació Local de la Diputació de Barcelona, que donarà el tret de sortir en aquesta jornada. Recordeu-vos que cal apagar del vostre ordinador. Molt bé. Sara? Molt bé. Doncs, Marina, endavant. D'acord. Doncs, hola, bon dia. Molt benvingudes i molt benvinguts a tots vosaltres. Com deia la Rosa fa un moment, heu estat convocats i convocades per informar-vos sobre les novetats del Programa General d'Inversions. Sabeu que és un element essencial del conjunt de programes del conjunt d'instruments de cooperació que integren el Pla Xarxa de Concertació. I des d'aquest punt de vista us volíem explicar les seves novetats, atès que fins ara funcionàvem amb un altre instrument que es deia meses de concertació. I també revisarem els aspectes destacats del tràmit, sobretot en termes de tràmit, especialment pel que fa a la línia 1 de suport que integra el programa que va destinada als projectes sostenibles. I també us donarem algunes eines de difusió, comunicatives i ben estructurades que us poden ajudar en termes de gestió del PGI, com preguntes més freqüents, dotació garantida, tràmits, tot això ho tenim a través del web amb una sèrie d'instruments que creiem que us seran molt útils. Dir-vos que heu estat convocats secretaris, interventors o referents tècnics dels diferents ens locals. Hem fet dues sessions, una primera que és avui i una altra segona que farem la setmana que ve, amb una distribució per comarques perquè siguin dues sessions més o menys equitatives en quant a nombre de persones. D'acord? Llavors, jo, si us sembla, començaríem amb la presentació i esperem que sigui de la vostra utilitat. Bé, la sessió s'estructura, com bé diu la paraula, s'explicarà l'estructura i les línies de suport del Programa General d'Inversions. Posteriorment es passarà a explicar l'operativa i els tràmits i hi haurà un espai de preguntes i aclariments que bàsicament funcionarà pel xat i que seran ateses en directe per un parell de persones del nostre equip. Dir-vos que aquesta sessió també es pot celebrar gràcies al conjunt d'organització per part de la Direcció de Comunicació de la Diputació de Barcelona i per part de l'equip de cooperació i la participació d'altres membres, com veureu, d'altres centres gestors de la Diputació de Barcelona. Per tant, a mi em correspon explicar-vos el que és el PGI en el context del Pla Xarxa de Concertació per a l'any 2020-2023
Les principals novetats que aplega pel que fa al canvi respecte del que eren les meses de concertació i després la funció que té el Programa General d'Inversions pel que fa a aquesta funció reequilibradora tant en termes socials com en termes territorials. Bé, aquesta és l'arquitectura que té el que comentava abans, el Pla de Concertació Xarxa de Governs Locals. Entenem per aquest pla un nou model de governança decidit i compromès amb els governs locals i amb les seves necessitats. I té tres grans eixos, com podeu veure aquí, i que jo penso que són prou coneguts per tots vosaltres. Per una banda, el Programa General d'Inversions, que, com deia, té per finalitat ser un programa de caràcter econòmic, d'acord, funciona a través de subvencions, que va destinat a inversió en el conjunt del territori. Des d'aquest punt de vista, el que hem fet és un gran esforç per intentar clarificar els instruments que integren el Pla Xarxa Governs Locals, que són aquests tres. El Programa General d'Inversions, el Catàleg de Serveis i el programa i els programes específics. Quina és la diferència entre cadascun d'aquests? Com deia, Programa General d'Inversions se centra única i exclusivament en la inversió, tant la inversió sostenible com el manteniment també sostenible. Des d'aquest punt de vista, hem fet un esforç per clarificar els instruments, en el sentit de que, si bé abans les meses funcionaven en un sistema o amb un sistema potser una mica més discrecional, no? Podríem anomenar de negociació entre l'Ajuntament i la Diputació, vam considerar que havíem de fer un pas endavant i fer-ho un instrument clarificador, perquè ja tenim altres instruments que serveixen per altres coses i al mateix temps més transparent a l'abast de tothom amb els criteris que s'havien utilitzat. Llavors, el segon, no el segon, sinó l'altra gran pota d'aquest pla de concertació xarxa de governs locals és el catàleg de serveis. Sabeu que ha estat aprovat molt recentment. També hem introduït un conjunt de canvis que ja explicarem arribat al moment. De moment hem considerat que s'havia de fer un pas endavant, fer un catàleg estable pel que queda de mandat per tal de no, per tal de que sigui, diríem, més pràctic des del punt de vista de la gestió i al mateix temps els ajuntaments poguessin planificar-se millor, atès que saben que d'aquí a finals de mandat tindran una sèrie de recursos al seu abast i, per tant, no han d'entrar en una carrera any rere any per fer la demanda dels recursos, sinó que es poden planificar molt millor. Finalment, els programes específics són aquells que podríem dir que no tenen cabuda ni en el programa d'inversions ni en el catàleg de serveis, que per les seves característiques té una idiosincràsia diferent. Bé pels destinataris als quals van adreçats o bé per caràcter d'urgència i situacions de context. Ho hem estat vivint darrerament, per exemple, amb el programa d'emergències, que és específic perquè ja ho diu el seu nom, perquè és per sufragar emergències, bé sigui generades del Glòria, bé sigui generades de la Covid o etcètera, o bé per un programa específic que vam haver d'activar de manera urgent atès la situació de Covid i que recordareu que es deia el programa Cap Municipi Enrere. Per tant, resumint, és un nou model de governança amb tres potes rellevants que integren tot el pla xarxa i que està del tot alineat amb els principals instruments estratègics de la Diputació de Barcelona. D'una banda, el seu pla d'actuació de mandat, d'altra banda, està alineat amb el que és l'Agenda 2030 i els ODS. Com deia, hem fet un gran esforç per fer un pas endavant i un compromís important amb la transparència. Des d'aquest punt de vista, vam iniciar un procés de reflexió que ens ha portat fins aquí. Per tant, ha estat contrastat amb alguns ajuntaments. Evidentment, no podia ser amb tothom perquè el territori és molt ample,
Però sí que vam fer un procés de consulta i de participació tant amb gestors de la Diputació de Barcelona com amb persones alcaldes del territori, amb la voluntat de fer, com deia, un pas endavant i dissenyar un programa per la inversió sostenible que fos transparent i amb la participació del conjunt dels governs locals. I aquí és on comença el sistema de governança que explicava abans i que volem estendre a mesura que anem a fent passos en la millora dels diferents programes de la xarxa de governs locals. Com deia, també està alineat amb els reptes globals per un món més sostenible, té un compromís ferm amb l'autonomia local i l'equilibri territorial i hem vetllat perquè sigui simplificat i enfocat en tot moment en la millora contínua, incorporant elements que fins ara tampoc es contemplaven, com és l'avaluació que farem del conjunt d'actuacions que s'emmarquin dintre del Programa General d'Inversions o com és també un sistema de qualitat que farem a través d'enquestes per saber en tot moment com valoreu des dels vostres territoris, des dels vostres ajuntaments, aquest Programa General d'Inversions. Bé, i com contribuïm a l'equilibri territorial? Entenem per equilibri territorial tres dimensions, com a mínim. La dimensió, diríem, econòmica, la dimensió territorial i també la dimensió social. Totes aquestes dimensions s'han tingut en compte a l'hora de distribuir el Programa General d'Inversions. Què passa? Que hem intentat fer, diríem, una composició en una fórmula amb diferents variables. Val a dir que hem intentat agafar aquelles variables que eren més actualitzades en el moment en què vam dissenyar la fórmula i les que consideraven que atenien aquests aspectes socials dels diferents territoris, aquests aspectes econòmics o de situació social i aquests aspectes més relacionats amb el propi territori. Bé, és cert que segurament es pot fer millor, no ho dubtem en absolut, és la primera vegada que es fa d'aquesta manera i que segurament anirem millorant la fórmula. Però sí que és cert que hem hagut de treballar amb aquelles dades que eren més actualitzades en tot moment i que sabeu que a vegades això és una limitació perquè no per tothom, no per tots els municipis, tenim dades actualitzades. Per tant, en primer lloc, vam considerar que per raons de justícia territorial havíem de posar uns topalls. Tots els municipis tenen dret a un topall mínim que, calculat d'una altra manera, no hagués estat possible. Per tant, vam fer una assignació mínima i un topall de 100.000 euros per tothom. I un topall per sobre perquè aquells ajuntaments que tenen una gran quantitat de població no s'anessin més enllà d'aquest topall que d'altra manera sí que hagués succeït, el topall de 5.900.000 euros. Després, s'identifiquen municipis amb menys recursos i potencialment amb majors necessitats. En aquest sentit, en la fórmula s'han incorporat variables com, per exemple, l'IRPF o el nombre de persones desocupades. S'ha ajustat també a la població, es tenen en compte característiques que suposen un increment dels serveis per a prestar pel municipi. S'ha fet un ajust pel territori. Com bé sabeu, hi ha territoris molt petits i territoris molt extensos. El fet que hi hagi territoris molt extensos genera també un increment a l'hora de prestar els serveis. I des d'aquest punt de vista, doncs, s'han tingut en compte variables de caire territorial, com l'extensió municipal o el nombre d'entitats que té un municipi. Per altra banda, s'ha fet també un ajust al context global, cercant contribuir a la sostenibilitat econòmica, social i mediambiental. D'aquesta manera, com podreu veure a la propera diapositiva, se'ns presenta un mapa d'aquestes característiques. Com deia, hem vetllat en tot moment per ser el més transparents possibles, per tant, això ho podreu consultar en el moment que considereu en la web que teniu aquí sota i que, a més,
les quantitats aprovades són transparents per primera vegada. Per tant, no hi ha res a amagar. Des d'aquest punt de vista, com deia, veureu que hi ha una distribució on tots els ajuntaments tenen garantida la seva dotació econòmica en base a una concertació distribuïda d'acord amb la fórmula equitativa, justa i transparent en pro del reequilibri territorial i atenent als municipis potencialment amb majors necessitats socials. Però veureu que l'ombra o la taca aquesta que, per raons de població, se centra una mica en el que podríem anomenar la regió metropolitana, si passem al mapa següent, veiem com aquesta taca puja cap amunt del territori, val? Podríem dir la part més interior de la província de Barcelona. És aquest efecte el que hem tingut en compte en tot moment, perquè si bé la població és la variable més important a l'hora de determinar la distribució per ajuntament, la inversió per habitant es corregeix a l'alça en els municipis amb menys població, d'acord amb aquesta funció reequilibradora, perquè hem tingut molt en compte també aspectes o elements com la gran extensió territorial que tenen alguns municipis, malgrat la seva poca població, o disseminats de municipis en què tenen diversos nuclis de població repartits arreu del territori. De la mateixa manera que en la regió una mica més metropolitana hem tingut en compte aspectes de caràcter rellevant social com pot ser el nombre d'aturats o la renda d'aquell territori. Per tant, hem pensat que era una manera d'intentar donar resposta a través d'una fórmula que tingués diferents elements, com deia, econòmics, socials i territorials, per tal de fer una distribució el més equitativa possible. Jo, sense més, ho deixo aquí. Ara passaré, dono pas a la Maribel Balbàs, que també us explicarà altres aspectes del PGI. Moltes gràcies. Bé, bon dia. En base als objectius i els criteris de repartiment que ha exposat la coordinadora, per part meva explicaré l'estructura bàsica del Programa General d'Inversions, normalment anomenat PGI, i a partir d'aquí, tant els meus companys de cooperació local com la representació de la Gerència de Serveis d'Esports en la persona d'Albert Baurrea, explicaran quina és l'operativa de forma més concreta, no només en base al règim aprovat, sinó també d'acord amb l'experiència del període que portem treballant amb el Programa General d'Inversions, d'acord tant amb les consultes rebudes com amb els, fins i tot amb els defectes que potser estem detectant ara que estem ja immersos en plena fase d'instrucció de les sol·licituds de la línia 1 del PGI, d'acord amb el termini que ja es va obrir l'any passat. En aquest sentit, entrant en l'estructura, el Programa General d'Inversions parteix d'una dotació global de 260 milions d'euros repartits al pressupost corporatiu de la Diputació entre les anualitats 2021 a 2024, bàsicament per ser destinats a nova inversió municipal sostenible i al manteniment i reposició d'inversions. Aquest objecte exclou altres possibles àmbits del que en el passat estaven coberts per via de les meses de concertació i que, d'acord amb la ordenació d'instruments de cooperació que s'han endegat en el curs d'aquest mandat, ara es canalitzen a través d'altres instruments que igualment es posen a disposició. En aquest sentit, trobem que aquests 260 milions d'euros estan dirigits tant a municipis com a consells comarcals com a EMDs, d'acord amb els criteris que estan establerts a l'article 6 del règim del Programa General d'Inversions. A aquest respecte, vull destacar que el ple de 17 de desembre de 2020 va establir unes lleus modificacions o ajustos al règim, tots ells per una major claredat, i és fonamental que treballeu amb el text refós derivat d'aquestes modificacions. Tant aquest text refós com els aclariments i els materials a ells relatius els teniu als espais que després us concretarem, tant a la seu electrònica de la Diputació com al web d'IVA en l'apartat de la xarxa de governs locals. Quan aquesta distribució determina una dotació garantida o base de concertació corresponent a cadascú dels destinataris del Programa General d'Inversions. Aquesta dotació garantida, alhora, s'estructura en dues línies bàsiques. D'una banda,
La línia primera, línia de suport, anomenada de projectes sostenibles, que es correspon amb el 80% de la dotació garantida. I d'una altra banda, la línia 2, de suport, anomenada de fons incondicionat d'inversió i que es correspon amb el 20% de la dotació garantida. A partir d'aquí ja s'estructura, s'articula un sistema dual de gestió, a partir d'aquesta configuració bàsica de les línies 1 i 2, i que pretén donar, d'una banda, una major flexibilitat a les necessitats més perentòries o puntuals d'inversió i, d'altra banda, a través de la línia 1, els projectes de mandat de caire inversor dels destinataris del programa. És així que passem a tractar què ha de fer cada ens local per poder gaudir de l'import assignat. A aquest respecte ja coneixeu tots, en la mesura que tots els destinataris ja van realitzar en termini abans del 30 d'octubre de 2020 el tràmit de conformitat, quina és la situació a aquest respecte. El tràmit de conformitat era una manifestació d'acceptació tant de les condicions com de la dotació assignada a cada destinatari del Programa General d'Inversions i en ell havien alhora d'assenyalar-se els principals projectes inversors que es pretenia canalitzar a través de la línia 1 del programa. A aquest respecte, és fonamental destacar que aquesta informació subministrada a través d'aquest formulari era una informació de caire no vinculant i que no tenia impacte administratiu. Aquest extrem ha estat motiu d'innumerables consultes i volem destacar doncs, que, d'una banda, arran del tràmit de conformitat no es deriva cap resolució, com alguns municipis o algun consultant ens ha demanat, sinó que és simplement, és a dir, una conditio sine qua non per ser partícip i beneficiari del programa i és, d'altra banda, una forma d'obtenir dades de quines són les necessitats que hi ha al territori per tal que nosaltres, efectes interns, ens organitzem i, en el seu cas, podem activar l'assessorament tècnic previ que després exposaré. A partir d'aquesta naturalesa, hi ha dues conseqüències pràctiques bàsiques. D'una banda, en el supòsit que abans de formalitzar la sol·licitud corresponent a la línia 1 del PGI, si hi ha cap tipus d'oscil·lació en la voluntat de cada corporació a efectes d'aquests projectes, no cal tramitar la figura abans existent en el marc de les meses de concertació del canvi de destinació. No cal tramitar ni un canvi de destinació ni fer ni presentar cap tipus de justificació formal o informal respecte del canvi que es pugui produir d'aquests projectes. En aquest sentit, serà el que tindrà impacte administratiu serà aquesta sol·licitud finalment presentada. És per això que no basta amb el que haver assenyalat un projecte en el tràmit de conformitat. És a dir, per obtenir el finançament de la línia 1 cal presentar en termini, en els terminis que exposarem a la següent diapositiva, una sol·licitud amb tots els requeriments formals, és a dir, amb el formulari aprovat, amb el modelari aprovat que teniu disponible a la seu electrònica i també amb tots els requeriments materials que, pel que fa al supòsit majoritari d'inversió en el cas d'obra, recondueix a la figura, doncs, al supòsit de tenir l'expedient de licitació aprovat. És a dir, no cal que estigui adjudicat, sinó aprovat. Si us adoneu, aquest mateix requeriment bàsic, que després concretaran els meus companys, és exactament el mateix que en el marc de les meses de concertació del mandat antecedent es requeria per formalitzar les meses de concertació. En aquest sentit, la simplicitat s'ha simplificat enormement la tramitació, és a dir, els vostres efectes. Evidentment, doncs que això implica que hi hagi una major maduresa en les actuacions, però permet a tots, tant a vosaltres com a nosaltres, una millor planificació de les actuacions i amb la corresponent dotació pressupostària. Un cop presentada aquesta sol·licitud, cal que rebi un informe tècnic favorable, que és l'informe en base al qual es decretarà l'ajut pel projecte en concret. I alhora concretarà aquest mateix decret les condicions i els terminis d'execució i justificació dins del marc general del règim del Programa General d'Inversions, de forma anàloga a com en el passat vosaltres coneixíeu els decrets de formalització en el marc general del règim de les instruccions de gestió de les meses de concertació. Dit això, passem a tractar el règim en concret del que és la línia 1 de suport corresponent a la línia de projectes sostenibles que té la seva traslació en el 80% de la dotació assignada a cada destinatari. En aquest marc, l'ens local pot presentar fins a un màxim de 3 sol·licituds
de projectes d'inversió o manteniment sostenibles. Aquesta limitació de 3 sol·licituds no impedeix que, en alguns supòsits, com ara, per exemple, la millora d'equipaments del municipi, es puguin aglutinar cert tipus d'actuacions en una mateixa sol·licitud. Aquest també ha estat motiu de moltes consultes i sempre que s'expliciti en el formulari de sol·licitud aquesta òptica conceptual, no hi ha d'haver un problema. D'altra banda, l'ens local pot decidir en quin moment vol presentar cada projecte. Ara bé, ha de tenir en aquesta ponderació dues circumstàncies bàsiques al cap. D'una banda, el requeriment, ha de complir el requeriment de maduresa de l'actuació, és a dir, no es podrà presentar aquesta sol·licitud en els terminis d'habilitat quan no, aquesta actuació no tingui la maduresa suficient. Abans posava l'exemple majoritari de les actuacions corresponents a obres. I d'altra banda, ha de tenir al cap la data límit màxima d'execució del 31 de desembre del 24. Ara bé, per arribar a aquesta data límit d'execució, cal que hi hagi un previ decret que concreti el termini d'execució i justificació. I tots aquests terminis, el termini d'execució, s'anirà establint pels centres gestors de la corporació partíceps al programa en funció de la planificació que vosaltres hagueu establit al vostre formulari de sol·licitud i, evidentment, del correlatiu informe tècnic que emeti cada gerència en base a aquesta actuació. En aquest sentit, el programa general d'inversions articula 3 períodes de sol·licituds, dels quals el primer ja es va tancar el 30 d'octubre del 20, que són les sol·licituds que ara s'estan instruint a nivell tècnic. D'altra banda, ara estem ja en un segon termini de sol·licitud que es va obrir l'1 de gener del 2021 i que es tancarà el 30 de setembre de 2021. I, per últim, existeix un darrer termini que s'obrirà l'1 de gener del 22 fins al 30 de juny del 22. Aquest darrer termini, que era una possibilitat apuntada pel règim inicial del PGI quan es va aprovar el mes de juliol, ha estat finalment habilitat per l'acord plenari de 17 de desembre de 2020, perquè tal que tots els destinataris del PGI tinguin la tranquil·litat que podran disposar d'aquest termini. Ara bé, sí que és cert que en funció d'aquella maduresa convé també que es vagin presentant les sol·licituds. Cal destacar també que les sol·licituds s'aniran informant i resolent a mesura que es presentin. És a dir, ha estat motiu de moltes consultes el preguntar si es resoldrien aquestes sol·licituds al final de cadascun dels respectius terminis de sol·licituds. No, és a dir, cada centre gestor de la Diputació, materialment competent respecte de cada sol·licitud en funció de la matèria, doncs anirà resolent les sol·licituds que li pertoquin a mesura que la rebi i que hi hagi un informe tècnic favorable. També això és tan important de destacar. A partir d'aquí, passem a tractar el fons incondicionat d'inversió, que a diferència de la línia primera, la línia primera s'atorga en base a concessió directa amb concurrència, com heu pogut veure, aquesta línia 2 és més una mecànica d'atorgament de fons de prestació. La línia 2, com hem dit, té com a contingut el fons incondicionat d'inversió, que és un fons dotat amb 52 milions d'euros, a través del qual es canalitza qualsevol despesa generalista de naturalesa inversora executada en les anualitats 2020 i 2021. Aquesta possibilitat de comprendre despesa executada el 2020, és a dir, dins de tot aquest període elegible, ha estat confirmat pel decret de 2 de febrer de 2021, que us ha estat igualment notificat via PMT, però que també ha estat publicat al Butlletí Oficial de la província i que, en definitiva, ha habilitat el termini de justificació que ja teniu disponible al portal municipal de tràmits per tal de realitzar el tràmit bàsic d'aquesta línia, que és única i exclusivament el presentar la justificació corresponent, amb el formulari aprovat, corresponent a aquestes actuacions. També cal dir que no hi ha un límit d'actuacions que es puguin canalitzar a través d'aquesta línia 2, sinó simplement s'han de presentar les corresponents factures fins al límit de la dotació corresponent a aquesta segona línia. En aquest sentit, disposeu de 2 terminis per tal de realitzar el tràmit de justificació. Un primer període voluntari que es tancarà el 31 d'octubre de 2021. El motiu d'aquest tancament és per tal de nosaltres poder tancar alhora la nostra anualitat pressupostària i després s'habilitarà un últim període de justificació, el definitiu, entre l'1 de gener de 2022 i el 31 de març de 2022.
Aquesta línia es gestiona directament per la Direcció de Serveis de Cooperació Local i evidentment, estem directament a vostra disposició per qualsevol dubte. A partir d'aquí, només vull afegir, si passem a la següent diapositiva, una innovació respecte al sistema antecedent de les meses de concertació i que implica una línia, una nova línia de desenvolupament de l'assessorament tècnic d'aquesta casa, que és l'assessorament tècnic previ previst a l'article 10 del règim del PGI i que té una doble derivada. Aquest assessorament tècnic previ implica que els centres gestors de la Diputació, a partir de les dades subministrades pels formularis de conformitat de tots els destinataris del PGI, poden, si escau, contactar amb l'ens local per assessorar-lo a efectes de la correcta articulació de les sol·licituds corresponents a la línia 1 del PGI. Aquesta és una potestat i no una obligació per part dels serveis tècnics de la Diputació i, evidentment, no exclou ni condiciona el pronunciament tècnic que després pugui fer-se a través de l'informe tècnic corresponent a la sol·licitud que finalment es presenti. D'altra banda, també als ens locals us podeu adreçar amb caràcter previ a aprovar l'expedient de contractació us podeu adreçar a la Diputació per tal de valorar la idoneïtat dels projectes d'inversió que es pretén incloure en el PGI. L'articulació d'aquesta petició, la veritat és que es va canalitzar, sobretot a través dels formularis de conformitat, és a dir, disposem de dades d'aquells municipis que van emparar-se en aquest assessorament tècnic previ, però si teniu alguna qüestió puntual, us podeu adreçar a nosaltres per tal doncs, que fem, intentem recabar els aclariments que necessiteu. Ara bé, aquest assessorament tècnic previ no es manifesta en un informe, sinó més en un assessorament de caire orientatiu informal i implica, de fet, una primera presa de contacte entre el destinatari del PGI i després el centre gestor que vehicularà la seva sol·licitud. I, per últim, per part meva, només referir als espais on teniu disponibles tota la informació i tots els materials del Programa General d'Inversions. D'una banda, la web del PGI, en el link que aquí teniu assenyalat, i d'altra banda, l'espai de tràmits corresponent a la seu electrònica de la Diputació. Sens perjudici de que per força hem de destacar el document de preguntes més freqüents que està penjat també al web del PGI i que es nodrirà també de les consultes derivades que exposeu al xat d'acord amb les consultes que ja esteu apuntant en el mateix i les pertinents respostes. I d'això passo la paraula a la Zoa Rius, la cap del Servei de Govern Local. Hola, bon dia. Per la meva part, doncs, em centraré en tres aspectes. El concepte de base de concertació o dotació garantida del PGI, que va lligada als criteris de distribució, i farem una mica de repàs de les variables i el sistema que s'ha tingut en compte per calcular la dotació garantida, i uns aspectes pràctics de gestió pressupostària, tant de la part de planificació com de la part de gestió. D'acord, doncs pel que fa als criteris de distribució, aquests serien els que conformarien la dotació econòmica garantida del Programa General d'Inversions. Veieu doncs, aquestes dades del pes que té cadascun de les variables, doncs estan explicades i detallades tant pel que fa al seu pes, la distribució, com l'indicador que s'ha tingut en compte en el règim, l'article 6 del règim. Llavors, veureu que en l'article 6 del règim recull aquesta dotació mínima garantida de 100.000 euros per municipi, que el que pretén és garantir que qualsevol municipi, amb independència del seu tamany, pugui accedir a l'execució de les inversions doncs, en el marc del programa. Una assignació per població, entenent que la població és la major determinant de les necessitats inversores dels destins locals, i en el cas de municipis això és un 52% d'aquells 260 milions d'euros, una part de població estacional, una part de la població corregida per l'IRPF, que es calcula a través de l'invers de l'IRPF, de manera que aquells que tinguin aquests municipis amb menor renda puguin tenir major dotació, també una aplicació dels ingressos propis del municipi corregits per esforç fiscal, la desocupació que té el municipi, l'extensió del territori, el nombre d'entitats de població com determinants de la major necessitat de prestació de serveis i pel que fa a consells comarcals, el nombre de municipis de la comarca, que seria el 30% dels recursos a distribuir d'aquests 8.128 euros,
el nombre d'habitants, que és el 20% dels recursos a repartir, el nombre d'entitats singulars de població i l'extensió del territori. I pel que fa a les entitats municipals descentralitzades, també tenen un topall mínim o import garantit de 60.000 euros i es calcula també doncs, la resta per població. Veureu que aquests criteris de distribució estan alineats amb el que són els objectius del pla d'actuació del mandat i també dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. I, per tant, doncs, són coherents amb els objectius del PGI doncs, que van orientats principalment a promoure la sostenibilitat econòmica, social i mediambiental de les inversions. Després veureu a l'apartat que quan doncs, us expliquin el que són la valoració dels criteris que es tenen en compte en les sol·licituds, doncs que tot això va imbrincat, de manera que es tenen en compte també els objectius del PGI en la valoració de les sol·licituds. I més, si passem a la següent diapositiva, vale, aquí veureu les dades que tenim de les conformitats. Ja hem agafat totes les conformitats que van arribar doncs, en el termini establert, per veure una miqueta doncs, què era el que el territori doncs, necessitava o de fet, preveia. No? De fet, la conformitat és un tràmit que ens permet conèixer i veure una mica la planificació dels municipis, consells comarcals i MDs pel que fa als projectes d'inversió executats en el període 2023. I d'acord amb la base de concertació, que seria aquesta dotació que es dona per municipi, per cada municipi, per cada consell comarcal i per cada MD, doncs pel mandat 2023 per fer front als seus projectes d'inversió. Com ja sabeu, el que és el concepte de base de concertació, dotació econòmica garantida, són aquests 260 milions que es distribueixen amb 52 milions pel que fa a la línia 2 de fons incondicionat d'inversió i aquests 208 milions pel que fa a la línia 1 de projectes sostenibles. Veureu doncs, aquestes dades que us mostrem fan referència a la línia 1, als projectes sostenibles que heu manifestat en el tràmit de la conformitat. Si passem a la següent diapositiva, veiem com aquests projectes que es preveu desenvolupar en el període 2023 doncs fan referència majoritàriament a equipaments, espai públic i infraestructures diàries i mobilitat, que serien el 70% de la despesa. A part, doncs, bueno, veiem doncs, una sèrie d'altres projectes, doncs, com poden ser temes de patrimoni arquitectònic, equipaments culturals, abastament d'aigües, etc. I passem a la següent diapositiva. D'acord. Tenim ara mateix doncs, 97 sol·licituds presentades en el primer període de sol·licituds, que serien, doncs, suposen uns 53 milions d'euros respecte a la totalitat de la dotació d'aquests 208 milions d'euros. I tenim obert el nou termini de sol·licitud, l'actual termini de sol·licitud que va començar el gener del 2021. I, de fet, ara tenim poques peticions perquè, de fet, el que s'està centrant és bueno, en instruir les peticions que hem rebut i que s'han d'iniciar la seva tramitació pel que fa a l'aprovació. Ara veurem una mica més el detall. Següent diapositiva? D'acord. Com ja sabeu, la programació del pressupost perquè fa la línia 2 del fons incondicionat ja s'ha aprovat. S'ha fet en càrrec del 2021 i permet doncs, aprovar despesa 20 i 21. Perquè fa la línia 1 dels projectes sostenibles, perquè fa la programació del pressupost i a diferència d'altres mandats, el que hem fet és dotar per cada any de la vigència del pla les dotacions previstes en funció del ritme d'execució que hem tingut respecte als anteriors plans de cooperació. Per tant, l'any 21 s'ha fet una dotació de 13 milions d'euros, l'any 22 s'ha fet una dotació de 78, igual que el 23, i l'anualitat 24 amb una anualitat de 39 milions d'euros. Això són previsions que aniran, doncs, es poden modificar en funció de la realitat dels projectes, és a dir, si en un moment, en una anualitat, doncs, hi ha més actuacions a desenvolupar perquè doncs, hi ha hagut una maduresa d'aquests projectes, doncs pot ser que hi hagi canvi respecte a aquestes dotacions. Sí que és veritat que l'any 2021 ha de servir per finançar l'inici d'aquells projectes que tinguin valoració suficient per part dels centres gestors i un període d'execució coincident amb aquest any en curs, però sí que volem fer molt èmfasi en la possibilitat i la necessitat
de plurianualitzar les sol·licituds d'acord amb l'execució dels projectes. És a dir, entenem que en tant que inversions, els projectes que es financen, doncs tenen que tenir una vigència segurament molt més enllà de l'any 21. Per tant, us emplacem a que les peticions de sol·licitud de la línia 1 doncs, plurianualitzeu degudament la despesa associada als projectes. Ja ens consta que esteu fent, però bueno, que és un tema important, perquè el moment que la Diputació rep aquests projectes plurianualitzats, doncs, ha de verificar que aquesta plurianualització doncs, es correspon amb l'execució dels projectes i, per tant, doncs, reflectir-ho també en els actes aprovatoris de cadascun dels projectes, un cop doncs, estiguin valorats i estiguin instruïts. Següent diapositiva. Vale. Té referència també a un tema important. L'article 12 del règim ja preveu la possibilitat, en el cas que així doncs, es cregui oportú, en què els ens locals doncs, pugueu tramitar anticipadament els contractes, l'execució dels quals depengui d'un ajut que ja estigui sol·licitat en el marc de la línia 1 dels projectes sostenibles. Això ho hem recollit doncs, partint del fet de que a través de l'aprovació del Programa General d'Inversions també s'han aprovat les dotacions garantides. Aquestes dotacions garantides tenen també un reflex pressupostari en els diferents pressupostos de la Diputació, tant en l'any 21 com en els exercicis successius. De manera que, per tant, aquestes dotacions garantides ja tenen un reflex pressupostari. Per tant, doncs, hi ha aquesta possibilitat que els municipis i els consells comarcals i les DMDs pugueu doncs, avançar la tramitació de les vostres contractacions amb càrrec d'aquesta dotació garantida. També recollir la possibilitat de finançar projectes de la línia 1 amb la despesa de la línia 2, per tant, són dues línies que, si bé no tenen el mateix termini d'execució, recordem que la línia 2 finalitza l'execució l'any 21, per tant, estaríem parlant de despesa 2021, però sí que volíem que aquestes dues línies fossin alhora doncs, complementàries perquè en tots dos casos es financen inversions i, per tant, doncs, veiem la necessitat de que facilitar al màxim doncs, l'execució d'aquestes inversions. Els terminis d'execució i justificació, doncs, pel que fa a la línia 1, es fixaran per cada actuació dins dels terminis màxims que estableix el règim i això es farà en funció de les previsions reals d'execució que manifesteu a la sol·licitud. Per tant, l'aprovació plurianual 21-24 és possible, sempre tenint en compte que l'any 24, aquest darrer any, el darrer any d'execució del Programa General d'Inversions, es reserva per a la finalització d'actuacions que necessàriament s'han d'haver iniciat en els anys anteriors. Per tant, l'any 24 caldria tenir molta cura perquè estaríem parlant d'any de tancament, d'any de tancament de finalització d'aquestes inversions. I, per tant, doncs, atenent que estem parlant de terminis molt llargs, doncs us faríem un incís en que aquestes inversions i aquestes actuacions que cadascuna pot tenir terminis d'execució i justificació diferents, doncs que necessiten d'un seguiment precís de les actuacions aprovades. I, per tant, doncs, atenció a possibles necessitats de pròrrogues o de canvis de destinació, així que si bé el règim ho preveu, són excepcionals i motivades. Per tant, aquí sí que ens trobem un canvi respecte doncs, a l'execució de les meses de concertació dels plans anteriors, que estem parlant que la línia 1 ara estarà finançant projectes ja doncs, amb expedients de licitació aprovades. Ja no estarem parlant de preacords, sinó que estarem parlant d'actuacions aprovades i, per tant, aquests canvis de destinació que el règim preveu o aquestes pròrrogues que el règim preveu sempre seran excepcionals i motivades. I sempre tenint en compte els terminis màxims que estableix el mateix règim i que bueno, aquí us posem com a indicació, però en teoria estem parlant que serien doncs, supòsits doncs, molt puntuals. Per tant, doncs, bueno, fer incís en aquests terminis de possibilitat d'actuacions de pròrrogues i de canvis doncs, en aquests terminis que us apuntem aquí. I bueno, fer incís que aquests terminis, aquestes pròrrogues o aquests canvis de destinació doncs, també suposen canvis en les dotacions pressupostàries i, per tant, doncs, tenen també un tràmit doncs, que suposa doncs, modificar les actuacions aprovades. I en tot cas, sí que estaríem parlant de que són supòsits que d'alguna manera, doncs, hauríem d'anar tendint a evitar doncs, perquè ja no facin falta.
Bueno, per la meva part, això seria tot. Passo la paraula al Javier Lozano, a cap de la secció d'assistència local de la Direcció de Serveis de Cooperació Local. Hola, bon dia a tothom. Benvinguts a una nova edició de Juga i Guanya amb el PGI. De fet, bueno, és la primera edició, esperem que no sigui l'última. Em dic Javier Lozano, estic encantat de compartir amb tots vostès aquesta zona. Juga i Guanya, amb el programa general d'inversions, pretén abocar els altres espais, no? Mítics, com per exemple Sabrigar, tot i que bueno, em temo que malauradament pues, a Servidor no li senta tan bé, no? Al pas del temps com el mític l'admirat Jordi Hurtado. En tot cas, en aquest espai es formularan una sèrie de preguntes relacionades amb l'operativa del programa general d'inversions i el que es planteja és que cadascú internament, no? perquè bueno, la logística és la que és, pues, intenti encertar-la. Vale. Si us sembla, sense més preàmbul, pues, ja comencem. La primera pregunta seria quantes sol·licituds es poden presentar en el programa general d'inversions. Vale? Comencem amb una pregunta fàcil que ens permeti pues, escalfar motors. I les opcions serien 3 sol·licituds, 5 sol·licituds, cap limitació. El programa general d'inversions és com la carta als Reis Mags. Vale? Hem pensat ja la nostra resposta. La resposta és 3 sol·licituds. Efectivament, com ja s'ha comentat en anterioritat, això no significa que... aquestes 3 sol·licituds, de totes maneres, sí que vull fer incís en què poden agrupar actuacions que d'alguna manera estiguin connectades. Vale? Per exemple, si l'Ajuntament vol presentar el projecte de les obres i l'execució d'aquelles obres, no té per què gastar dues sol·licituds d'aquestes 3 en aquestes 2 actuacions, sinó que les pot presentar de manera agrupada. Això sí, per presentar-la pues, s'ha d'esperar a que cadascuna d'aquestes actuacions que vol agrupar pues, compleixin els requisits que veurem més endavant. Vale? Segona pregunta seria quan es poden presentar les sol·licituds. Vale? Tenim una primera opció, que seria pues, fins al 31/12/2046, per tant, pues, temps de sobre per anar fent. Una opció que seria, pues, tenim 2 períodes, no? CERS, un és fins al 31/12/2020, per tant, és un període que ja va passar. Un segon període seria de l'1 de gener del 2021 al 30 de setembre del 2021, per tant, actualment estarien en aquest període. I, bueno, en funció de com vagi la cosa, no? En aquests 2 períodes, com hagi anat, pues, Diputació es reserva, no? la facultat d'habilitar un tercer període, que seria pues, de gener a juny del 22. Vale? La tercera opció seria, no, tenim 3 períodes i aquests 3 períodes són ja certs. Vale? Els 2 primers pues, seríem els mateixos, no? Fins al 31 d'octubre de 2020, que ja va passar. Actualment estaríem en aquest segon període de gener a setembre de 2021 i els ajuntaments i la resta d'ens pues, compteu, no? Ja de manera certa amb un tercer període que és de gener a juny del 22. Vale? La resposta, si heu estat atents, pues, també s'ha comentat. Seria aquesta opció C. Vale? En el PGI es preveuen 3 períodes, vale? Que es van obrint i tancant, i aquest tercer període, que sí que és cert, vull dir que quan es va aprovar inicialment el PGI estava com una possibilitat, vale? Ja en aquesta modificació que s'ha comentat, que es va aprovar a finals de 2020, pues ja es va habilitar. Vale? També s'ha comentat, no? que bueno, que portem 100 sol·licituds, no? presentades entre el primer període van entrar 97, en el que portem del segon període, aquest mes i mig, portem 3. Vale? Estem lluint una mica pues, de les 900 sol·licituds que seria el màxim, no? Si cadascú pues, dels destinataris pues, esgotés les 3 que pot presentar. Vale? Tenim temps, vale? Però també és important que no ens relaxem i que avancem, vale? Perquè com més triguem en presentar la sol·licitud, menys temps ens quedarà després per executar. És important també tenir-ho present, vale? Perquè el temps d'execució és fixa. Vale?
Avançaria a la tercera pregunta. Quines són les actuacions que es poden finançar dins el Programa General d'Inversions? I en particular, sempre en aquestes preguntes estan centrades en aquesta línia 1, vale? de projectes sostenibles. Vale? Estaríem parlant que en aquesta línia 1 permet finançar actuacions de nova inversió, permet finançar actuacions de manteniment i reposició d'inversions o permet finançar despesa corrent per prestar serveis. Vale? Segur que la resposta ja l'heu encertat tots. Vale? Serien les primeres, vale? Pot finançar nova inversió, manteniment i reposició d'inversions, vale? Per això és un programa general d'inversions. La Diputació compta amb altres instruments, no? Com pot ser el catàleg de serveis que tots coneixeu, vale? per finançar pues, les actuacions que tenen més a veure, no? Amb la realització d'activitats i la prestació de serveis. Aleshores, en aquest sentit, no? Ja tenim clar que el que entra són actuacions inversores, vale? És important tenir clar, bueno, com classificar, no? aquestes actuacions, una mica amb l'experiència que ens estem trobant d'aquestes primeres sol·licituds que estan entrant. Vale? Nosaltres recomanem, no? agafar com a criteri pues la normativa, no? que regula l'estructura dels pressupostos de les entitats locals. Vale? Aquestes actuacions vosaltres les teniu pressupostades, aleshores, en el moment de presentar la sol·licitud, fixeu-vos de quina manera l'heu pressupostat, vale? si l'heu pressupostat en el capítol 6, per exemple, en els articles 60-62 d'aquesta ordre, això seria nova inversió. Vale? Si, per contra, resulta que quan us hi fixeu, no, en el pressupost, com el teniu, pues, la teniu en el 61, en el 63 del mateix capítol 6, vale? Pues estaríem parlant de manteniment i reposició d'inversions. Vale? Més enllà d'això, el que sí que és important tenir clar que per nova inversió estem entrant actuacions que incrementen l'estoc de capital de l'Ajuntament. Vale? Són actuacions que han d'incrementar el seu estoc de capital. Mentre que el manteniment i reposició d'inversions, aquí estaríem parlant d'actuacions que són conseqüència, no, de la rehabilitació o de la reposició d'infraestructures, vale? Que milloren la capacitat, milloren el rendiment, no? Milloren, amplien, no? la vida útil del bé, però en cap cas incrementen l'estoc de capital de l'Ajuntament. Vale? Si agafem una mica aquest criteri, pues jo crec que la sol·licitud pues, entrarà millor i també és important que tingueu en compte que la sol·licitud de nova inversió segueixen un itinerari, no? una vegada entren, segueixen un itinerari una mica pues, més complex, no? que les que són de manteniment. Vale? Per tant, no es val a dir aquesta classificació. Vale? Reprenem les preguntes. A la següent seria, bueno, quin és el requisit mínim per poder presentar sol·licituds. Vale? I aleshores les opcions serien que l'Ajuntament hagi fet un procés participatiu, no? a l'Ajuntament, al municipi, per poder decidir, no? quines són les actuacions que presenta en el programa. Vale? Aquesta seria la primera opció. La segona opció seria pues, tenir el projecte aprovat definitivament, no? el projecte d'aquelles obres. I la tercera opció seria tenir la licitació aprovada. Vale? Ja hem fet tot la nostra aposta. Vale? El requisit mínim que es demana és que la licitació, en el cas que estiguem parlant d'obres, no, que s'executen, que és el supòsit majoritari, no, d'inversió que es finançarà en aquest programa, vale? en aquest supòsit, el requisit és tenir la licitació aprovada. Vale? Per què demanem? Vull dir per què exigim, no, que es tingui la licitació? Pues perquè en el passat ja ens hem trobat que demanar el projecte, moltes vegades pues, els projectes de les obres pues, es queden en els calaixos, no avancen. Vale? Nosaltres ja, Diputació ha compromès una despesa que no s'executa, vale? Tenim problemes llavors d'execució del pressupost. Vale? I en canvi la licitació pues, ens dona major garantia, no, de que el compromís de l'Ajuntament amb aquella actuació pues, és sòlid, no, i que aquella actuació serà viable. Per tant, que si comprometem una despesa a favor de l'Ajuntament per una actuació determinada, pues, podem tenir pues, certes garanties de que s'executarà, no, com està previst. Vale? De totes maneres, som conscients, vull dir, que això també pot generar, no, certes reticències, no, en els ajuntaments que han d'una mica aprovar una despesa, no, sense tenir el finançament assegurat.
Vale? I en aquest sentit, el que proposa el règim, vale, és que aquests, els ajuntaments, no, pues, tramiteu de manera anticipada, no, aquests contractes i condicioneu en base, no, a aquesta dotació garantida que teniu en el programa i que està aprovada, no, en favor de l'Ajuntament, i que, en tot cas, condicioneu l'adjudicació a que aquest ajut se'ls acabi concedint de manera efectiva. Vale? Aquesta seria una solució per la qual podria optar en aquells ajuntaments que bueno, que no us sentiu, no us acabi còmodes, no, amb el fet d'haver una mica de llançar-vos a la piscina, no, sense tenir la concessió aprovada de manera segura. Vale? Altres condicions, no, que també heu d'acreditar en el moment de complir la sol·licitud i que repassem ara de manera ràpida. Vale? Hi ha una sèrie de condicions generals, no, que són comunes a totes les actuacions que es presenten. No? Per exemple, pues que el projecte compleixi la normativa aplicable, vale? que disposeu, no, del finançament complet per executar l'actuació, vale? I que les diverses fonts de finançament en què compteu, pues, no superen el 100% del cost, vale? Que no hi ha un excés de finançament. Això són condicions generals i comunes per a qualsevol actuació que vulgueu fer i que heu d'acreditar en el moment de fer la sol·licitud. Vale? Aleshores, en funció del tipus d'actuació, hi ha una sèrie de condicions específiques. Vale? Si parlem d'obres que s'han de licitar, vale? Pues, a més, també heu de disposar dels terrenys. Vale? Els terrenys han de tenir la qualificació urbanística adequada. Heu de comptar amb tots els estudis, informes, permisos, no? que la normativa creixi, vale? Per poder tirar endavant l'actuació. Vale? I bueno, aquesta que comentàvem, no? De que heu hagut d'aprovar l'expedient de contractació i disposar l'obertura del procediment d'actuació, vale? Que seria el que es coneix com a la licitació. Vale? En el cas que estiguem parlant d'obres que no s'hagin de licitar, canviaríem aquesta tercera condició per l'exigència, no? que l'Ajuntament, pues, hagi aprovat l'adjudicació o hagi reconegut les obligacions que siguin. Vale? Un altre tipus d'actuació, pues, que també veiem, no? que ens demaneu, no? que sol·liciteu, que us interessa, vale? És l'adquisició de béns mobles i immobles. Vale? En aquest cas, les condicions específiques serien que si estem parlant d'una compra-venda, pues, hagueu adoptat l'acord d'iniciar l'expedient d'adquisició, no? d'aquell bé, i si estem parlant d'una expropiació, vale? Pues que hagueu declarat, no? d'utilitat pública la necessitat d'ocupar aquell bé. Vale? I per últim, el tipus més habitual d'actuació, no? amb el que ens trobarem, no? que són tots els projectes d'inversió, no? els contractes, una mica les direccions d'obra, no? les coordinacions de seguretat i salut, vale? els projectes executius, etc. Vale? Aquí no hi ha condicions específiques. Aquí només heu d'acreditar les condicions generals. Vale? En tot cas, sí que insistir, no? en que sigueu rigorosos, no? a l'hora d'acreditar, perquè de vegades detectem en revisar les sol·licituds, quan us contactem, no? que tot i que heu marcat que sí, que acrediteu tot això, pues, de fet, la realitat no és aquesta. Vale? I que, bueno, que la sol·licitud no deixa de ser un faig constat, vale? Que en principi hauria de ser constatar, no? una realitat a l'Ajuntament. Vale? Seguim amb les preguntes. Vale? Per tant, la següent pregunta, pues, té a veure amb com és la valoració de les sol·licituds. Vale? Aquestes sol·licituds, no? que hem vist que poden ser fins a 3 sol·licituds, vale? que es poden presentar en els tres períodes, al llarg dels tres períodes que hem comentat. Vale? Ara estem en el segon d'aquests tres períodes, vale? que són sol·licituds que s'han de referir a inversió, vale? tant inversió nova com inversió de manteniment, i que són inversions, pues, que han d'estar ja licitades quan l'Ajuntament les vol presentar. Doncs una vegada arribin a Diputació, com es valoraran? Vale? Quin tipus de valoració es farà? Vale? La primera opció seria no hi ha una valoració especial. Vale? Quan a mesura que vagin entrant la sol·licitud, pues, ja s'aniran concedint. Vale? Es puntuaran i es concediran només les sol·licituds, pues, que tinguin una valoració més alta, és a dir, estaríem parlant de que hi ha com un procediment de concurrència competitiva, no? entre les sol·licituds dels ajuntaments. La tercera opció seria, pues, es puntuen les sol·licituds i es concedeixen totes les que assoleixin una puntuació mínima. Vale?
hem ja pensat quina seria la nostra resposta, és la C. Vale? Les sol·licituds es puntuen i en la mesura que s'assoleixi la puntuació mínima, l'ajut es concedirà. Vale? Em sembla que aquest sistema, no? D'una banda, pues, permet respectar el que és l'autonomia de l'Ajuntament, no? A l'hora de distribuir la quantia, no? Que se li ha reconegut, i de l'altra, no? Aquest respecte per l'autonomia, pues, també és compatible, no? Es compatibilitza amb el fet, pues, que la sol·licitud, les actuacions que, pues, que Diputació financi, pues, són actuacions, pues, que estan alineades amb els objectius, no? I les estratègies de Diputació, i es considera, pues, que generen un valor en el territori. ¿Vale? És una intenció, no? de fer compatibles, no? aquestes dues premisses. ¿Vale? Aquestes sol·licituds que s'han de puntuar, quina és la puntuació mínima que han d'assolir? ¿Vale? 50 punts sobre 100, 100 punts sobre 100, per tant, vull dir, busquem l'excel·lència i no ens conformem amb menys, o la meitat de la puntuació que tingui cada criteri. ¿Vale? La resposta és que les sol·licituds han d'obtenir una puntuació de 50 sobre 100. ¿Vale? El Programa General d'Inversions, pues, no s'ha, el cert és que no s'ha dissenyat tampoc amb la idea de complicar, no, la vida als ajuntaments, però sí que ens interessa i per tant, pues, la puntuació de 50 es considera ja suficient, ¿vale? Però també és cert, vull dir, que s'ha dissenyat amb la intenció de poder identificar quines són les inversions, no? Pues que estan més alineades, no? Que són més estratègiques, no? I que generen més valor en el territori. I per tant, pues, en la mesura que una actuació, pues, arribi a aquesta puntuació global de 50 sobre 100, pues, podrà obtenir el finançament sol·licitat, ¿vale? Però també aquest sistema, pues, ens permetrà identificar inversions, pues, que potser tinguin 100 sobre 100, 95, 90 sobre 100 i bueno, fer un seguiment més acurat. ¿Vale? Els criteris de valoració de sol·licituds són aquests. ¿Vale? Són aquests 5, ¿vale? El nivell estratègic de l'actuació, la sostenibilitat de l'actuació, la qualitat, el grau de maduresa i l'alineament de l'actuació amb els objectius del programa. ¿Vale? Algun d'aquests criteris es divideixen en subcriteris. Per exemple, el nivell estratègic de l'actuació, aquí es valoren dos coses. ¿Vale? Es valora, pues, que si aquesta actuació està alineada amb els objectius de desenvolupament sostenible que la Diputació ha identificat, no, com els principals. ¿Vale? També es valora que si l'actuació, no, està present en un pla d'actuació municipal o en algun document, pues, estratègic, no, de l'Ajuntament. La sostenibilitat de l'actuació es valora en les seves tres dimensions, no, econòmica, mediambiental i social. La qualitat es dividiria, no, en el que és la qualitat tècnica pròpiament i l'adequació, no, a les característiques del territori. La maduresa seria, pel fet d'estar licitada, pues, ja tindríeu la meitat de la puntuació, i a mesura, pues, que estigués més avançada, no, si està adjudicada, si s'està executant, etc., pues, aniria pujant la puntuació. I l'alineament de l'actuació amb els objectius específics, ¿vale? que us donen a punts. ¿Vale? És important que quan empleneu, no, la sol·licitud, feu l'esforç de completar cadascun dels apartats. ¿Vale? Perquè, per exemple, si deixeu sense emplenar, pues, els apartats que es refereixen a l'alineament amb els ODS o la presència de l'actuació en un PAM, per exemple, ¿vale? Pues seran 15 punts, vull dir, que deixareu de sumar. ¿Vale? I al final és molt fàcil, vull dir, completar el formulari de sol·licitud, em sembla, ¿vale? Que s'ha fet un intent, no, de que sigui un formulari, pues, que estigui, pues, sistematitzat, no, i molt pautat. ¿Vale? I aleshores, pues, insistim, no, i recomanar que no deixeu res sense emplenar, perquè potser, vull dir, que això que esteu deixant sense emplenar, pues, siguin punts que al final, pues, perdeu.
Vale? El que comentava abans que de l'itinerari una mica diferent, no? Que seguien les actuacions de manteniment i de nova inversió, no? És en aquest moment, vale? En el moment de valorar les actuacions de manteniment i reposició d'inversions, aquests criteris de sostenibilitat i de qualitat, vale? Ja tenen la màxima puntuació de manera directa. Vale? Per tant, bàsicament ja aprovarien, vale? Perquè ja assolirien els 50 punts. Vale? Es considera que tot el que contribueix al manteniment, doncs està alineat, no?, amb els objectius i, per tant, ja de manera general ja se li dona la màxima puntuació directa. ¿Vale? A no ser que hi hagués alguna cosa que fes sospitar, doncs, llavors es podria optar, no?, per una valoració específica, però d'entrada la regla és que en aquests casos, en els casos de manteniment, els criteris de sostenibilitat i de qualitat es puntuen de manera directa. ¿Vale? En el cas de nova inversió, si aquella actuació que ens esteu sol·licitant compta, no?, amb un projecte executiu que ja ha elaborat la Diputació en els darrers 3 anys, vale?, també tindrà la màxima puntuació d'aquests dos criteris de manera directa. Vale? Si no, vale?, si és un projecte propi, vale?, hi ha alguns criteris, no?, que també permeten, també permeten assolir, no?, la puntuació de manera directa, no? Per exemple, la sostenibilitat econòmica. Pues, si ens presenteu un informe de l'interventor que avali la vostra capacitat, no?, d'assumir aquesta despesa, no només el que seria en la fase constructiva, sinó de manteniment, pues, també tindríeu la màxima puntuació. Si ens presenteu un informe de l'enginyer que avalés, no?, la sostenibilitat ambiental de l'actuació, pues, en aquest subcriteri de sostenibilitat ambiental també tindríeu la màxima puntuació. I si tampoc, si aquesta documentació tampoc no la teniu, al final veureu que el que heu de fer és respondre a unes preguntes, no?, que estan formulades com una declaració responsable, vale?, i en funció del que aneu, del sentit afirmatiu o negatiu, no?, d'aquestes respostes, pues això determinarà la puntuació. Vale? Seguim. Ja anem acabant. Vale? El termini d'execució de les actuacions, vale? Dins d'aquesta línia 1. Vale? Bueno, potser el 31/12/2046 no era un termini de sol·licitud, però és el termini d'execució. Vale? L'Ajuntament pot executar com li convingui entre l'1 de gener del 20 i el 31 de desembre del 24. Vale? O el termini d'execució, pues, estableix en el decret que aprovi aquella subvenció. Vale? I aquell termini s'establirà d'acord amb el calendari d'execució, pues, que l'Ajuntament hagi informat, no?, en la sol·licitud, tenint en compte que la despesa s'ha d'executar a 31/12 de l'any en què la Diputació la imputi en el seu pressupost. Vale? Per tant, per exemple... Ui, hi ha algun micro obert, sisplau, si el podeu tancar. Per tant, si l'Ajuntament té un ajut de 50.000 euros que ens ha dit que executarà en el 2021 i que, per tant, Diputació l'ha pressupostat en el 2021, bueno, he avançat la resposta. La resposta és la C, evidentment, vull dir, és l'avorrida, però és la correcta. Vale? Per tant, aleshores, aquí sí que aleshores explico aquest exemple, no?, d'un ajut de 50.000 euros que la Diputació ha pressupostat, no?, en l'exercici 21, vale? Perquè l'Ajuntament ha dit que d'acord amb el calendari d'execució, pues, això s'executaria en el 21. Vale? L'Ajuntament té fins a 31 de desembre del 21, vale?, per executar allò. Vale? Si, per exemple, l'Ajuntament té un ajut de 75.000 euros, vale?, 50.000 dels quals estan, Diputació els ha pressupostat en el 21 i 25.000 els ha pressupostat en el 22, pues els 50.000 del 21 tindrà fins a 31/12/21 per executar-los i els 25 del 22 tindrà fins a 31/12/22 per executar-los. Vale? Sempre ens hem de fixar, no?, en com s'ha periodificat l'ajut, no?, en el decret de concessió, per saber quins són els terminis. Vale? I en tot cas, sabent, vull dir que el termini màxim serà 31/12/24. Vale, i el termini de justificació, quin seria?
La primera opció seria, pues, la justificació sempre està oberta, ¿vale? Es pot presentar quan l'Ajuntament consideri. ¿Vale? No, ens hem d'esperar a que acabi el termini màxim d'execució i llavors vull dir, s'obrirà el termini per justificar tot el programa, ¿vale? Entre gener i març del 25, o el termini s'estableix en el dret de concessió, hi ha una justificació voluntària, no? Fins 31 del 10 de l'any en què s'hagi imputat la despesa, la Diputació hagi imputat la despesa en el seu pressupost, i després hi ha una justificació final, no? Entre l'1 de gener i el 31 de març de l'any següent, aquell en què Diputació hagi pressupostat aquella despesa. Vale, bueno, pues de nou, suposo que ja heu encertat, no? La resposta és aquesta C. Vale? Per tant, l'ajut, no? De què parlàvem abans, que s'havia d'executar el 31 del 12 del 2020, vale? Vosaltres la despesa que tingueu, que hagueu fet a 31 del 10, la podeu justificar perfectament, vale? Fins 31 del 10, i així cobrareu en el mateix exercici. Vale? I si no, pues us haureu d'esperar a que s'obri la justificació final entre l'1 de gener i el 31 de març. Vale? I en aquest termini, sí o sí, hauran de quedar justificats aquests 50.000 euros. I ja per acabar, una pinzellada amb la línia 2, no? Perquè tot ha estat molt, molt centrat en la línia 1, vale? però bueno, voldria també fer una petita pinzellada de la línia 2. Vale? La línia 2, recordar, vale? Que consisteix en un fons incondicionat d'inversió, vale? que l'Ajuntament decideix, vull dir, com se'l gasta. Vale? Aquí no ha de presentar cap sol·licitud, vale? No s'ha de valorar res, vale? Són inversions que l'Ajuntament decideix, és un finançament que l'Ajuntament decideix a quines inversions el vol destinar. Vale? Recordar que les concessions es van aprovar el 2 de febrer del 21, vale? Totes han estat ja notificades i teniu el tràmit ja activat per poder justificar la despesa. Vale? El període d'execució, en aquest cas, és de l'1 de gener del 20 fins al 31 del 12 del 21. ¿Vale? Per tant, si el vostre interès és justificar, és executar pues, inversions que hagueu fet en el 20, pues, ja les podríeu justificar i cobrar. I el període de justificació, ¿vale? Reprodueix una mica la mateixa lògica que hem vist per la línia 1. ¿Vale? Hi ha una justificació voluntària el 31 fins 31 d'octubre del 2021, vale? Per poder pues, pagar tot el que tingueu executat i justifiqueu, no? En aquest exercici. I després, sí o sí, totes aquestes despeses s'hauran de justificar, hauran de quedar ja justificades entre l'1 de gener del 22 i el 31 de març del 22. Vale? Amb això acabaríem. Veiem que el resultat pues, sembla que entre tots pues, és força positiu. Vale? I bueno, augura un espero que això auguri pues, un programa general d'inversions pues, ple d'encerts. Vale? Moltes gràcies. Hola, bon dia. Ara farem un exercici sobre les condicions dels projectes d'inversió, és a dir, sobre com preparem les sol·licituds que acaba d'explicar el Paco, en cada cas, doncs una mica les recomanacions per fer-ho. I quines són les modalitats d'execució, maduresa i licitació de les obres especialment? Com vosaltres podeu fer una autoavaluació de tot això? A la següent diapositiva veurem una mica en què us hauríeu de centrar a l'hora de preparar aquestes sol·licituds. Les condicions dels projectes d'inversió, estem parlant línia 1. Modalitats d'execució, i us convido a centrar-vos a l'article 11 del text refós del règim regulador del Programa General d'Inversions, que també s'ha referit la Maribel, i també el Paco, és l'article relacionat amb la sol·licitud i ens marca quines són les modalitats d'execució, allà on us haureu de situar. La A, execucions d'obra, és a dir, amb la licitació corresponent, amb el contracte d'obres, amb unes empreses. La B, execució d'obra per pròpia administració, quan ho feu amb personal propi, brigada. La C, adquisició de béns immobles.
La D seria modalitat d'execució de plans, programes, avantprojectes, projectes d'inversió i honoraris. I la E, amb transferència de capital, quan hi és una entitat qui fa potser les obres i llavors el que es fa des de l'Ajuntament és una transferència de capital. I a la maduresa de l'actuació, per poder avaluar, si autoavaluar, millor dit, si la vostra sol·licitud té el suficient grau de maduresa, el que us convidem és a revisar en l'article 11, el punt 6. És a dir, quina és la documentació que hauria d'acompanyar amb una sol·licitud d'una actuació inversora amb execució d'obra, amb una licitació. Aquesta és la relació de documents que heu d'acompanyar. El punt 6, apartat A, el nom de l'actuació, la descripció de l'actuació i els objectius esperats. Aquest que destaquem és molt rellevant, l'import sol·licitat i la seva periodificació en el període 20-24, tenint en compte que el 24 és l'exercici reservat exclusivament per finalitzar l'execució d'actuacions que necessàriament han d'haver començat els anys anteriors. El quart apartat és l'estructura de finançament de l'actuació, després la modalitat d'execució de l'actuació i una sèrie de punts, i també destaquem l'apartat B. És a dir, heu d'acompanyar amb la sol·licitud, ha de ser acompanyada del projecte executiu de l'actuació, si no l'ha elaborat la Diputació de Barcelona. I també de la resta de documents necessaris per valorar la sol·licitud. Per exemple, quan el Paco ens ha comentat els informes necessaris, un informe preceptiu que fos de l'ACA, de l'Agència Catalana de l'Aigua, conforme en aquells terrenys no són inundables, doncs aquest tipus de documents també hauríeu d'adjuntar-los juntament amb el projecte. Ara entrem una mica més de profunditat a la següent diapositiva sobre com planificar l'actuació amb licitació d'obres des del vostre ajuntament per poder assolir l'objectiu comú final, que és això, assignar correctament els imports de la dotació garantida per anys i per necessitats. Assignar-ho amb les anualitats que toquen i poder anar salvant aquestes dificultats per posar en servei l'equipament a la ciutadania. Us plantegem aquestes fases. En primer lloc, identifiquem l'actuació, identificar-la correctament. Seria l'encàrrec, que està al primer punt. Segurament a cada ajuntament teniu moltes idees, moltes possibilitats d'enfocar aquest o aquell a inversió, però al final s'haurà d'ajustar les expectatives que hi ha amb la dotació del Pla General d'Inversions, del Programa General d'Inversions i amb la resta de dotacions que tingueu. Per tant, l'ajust de la intervenció és el primer pas. Definir molt bé aquell punt de trobada entre el que volem fer i el que podem realment fer amb els recursos disponibles. El segon és comptar amb un equipet, un grupet, és a dir, la determinació dels imports i que han d'anar a cada anualitat segurament necessita d'un diàleg entre la part tècnica, arquitectes, enginyers que estaran al front del projecte i de l'execució de l'actuació, i també la part jurídica i administrativa i de contractació, per tant, també amb els seus terminis de licitació, adjudicació, i aquesta és la suma de persones que hauran d'anar confeccionant aquesta previsió. Per tant, això de la sol·licitud no és una feina immediata que ens puguem posar a fer-la una tarda i ja ho sabeu, sinó que es tracta de planificar-la bé, definint l'encàrrec i també definim les persones que participaran en aquesta planificació. Com a mínim, serveis tècnics, la part de contractació i la part administrativa. El tercer punt, el pla inicial. És a dir, hem de fer un pla. Ens hem de llançar una miqueta. També, com ha dit la Maribel, podeu comptar amb el nostre assessorament. Identifiquem les fases de treball, períodes de treball, és a dir, quines parts de l'actuació farem en el temps. Aquest any farem això, l'any que ve farem allò. I quins imports necessitarem tenir del Programa General d'Inversions. I llavors, quan els necessitarem tenir? I aquest pla inicial servirà també d'intercanvi d'informació amb nosaltres, amb els centres gestors,
i també per fer seguiment de tota l'actuació i també de, de les aportacions que anirem fent. Per tant, en resum d'això seria identifiquem l'actuació, projectem, construïm i posem en servei a la ciutadania. I obrim. A la següent diapositiva veurem, llavors ja entraríem a una primera fase de projectar. Els que no tingueu projectes encara ni encarregats ni executats, el projecte d'execució requereix d'un temps que cal considerar i és un temps que s'ha de comptar. Nosaltres hem marcat aquí 8 passos des de la... Però, clar, abans de l'aprovació de l'expedient del projecte s'hauria de fonamentar aquell encàrrec, eh? Què és el que volem encarregar, què és el que volem dissenyar. I, per tant, el primer pas seria aprovem l'expedient del projecte, fem la publicació, el segon, el tercer, presentem les es presenten les ofertes, el quart, es fa la valoració tècnica de les ofertes rebudes pels equips d'arquitectura, enginyeria que vulguin treure la redacció del projecte, s'adjudica al contractista que elaborarà aquest projecte, el 6 és el temps de redacció del projecte, el 7 us el lliuraran, tindrà que tenir les seves esmenes, el seu procés de, en tot cas, aprovació inicial, esperar el temps de publicació, rebre les al·legacions, contestar-les i l'aprovació definitiva al 8è pas. Per tant, depèn molt de la complexitat de cada projecte i de la, i de l'import també, però en principi ja podem comptar que dels que no tingueu projecte aprovat o projecte iniciat, doncs segurament necessitareu ben bé 9 mesos, 10 mesos per tenir tot aquest procés fet, eh? Potser diria com a mínim. En tot cas, passem a la següent diapositiva per veure... Llavors, la fase de construcció. Hem vist també anteriorment que la sol·licitud ha de venir acompanyada d'un projecte i sobretot d'una aprovació de l'expedient de contractació. Quan podrà passar això? En el punt 9, no? En el punt 9, és a dir, quan ja tenim un projecte aprovat definitivament i ja podem fonamentar un expedient de contractació amb tota la resta de documentació, és quan, a partir d'aquest moment, podríeu presentar la sol·licitud, que és aquesta S que veiem aquí marcada. I llavors, ja han dit també que les obres podrien haver estat començades, d'acord? Perquè no és condició indispensable tenir, fer la sol·licitud just en aquest moment. Però és a partir de que teniu l'aprovació de l'expedient de licitació d'aquest contracte d'obres, a partir del qual podreu formalitzar aquesta sol·licitud. I és a partir d'aquest moment en el qual nosaltres rebrem la vostra sol·licitud, és a partir del qual la puntuarem i podrem llavors fer l'informe favorable, que si està la puntuació sobrepassa aquells 50 punts, doncs per tenir el decret corresponent. Per tant, aquí és quan haurem de començar a comptar entre el temps d'execució de l'obra i el temps de execució de l'actuació del Programa General d'Inversions corresponent. Per tant, tornem aquí. Entre el punt 9 i el 10, el 10 es faria la publicació, presentació de les ofertes de les empreses que es vulguin licitadores, la valoració tècnica, l'adjudicació al contractista i presentació de la sol·licitud quan l'obra no requereixi licitació seria en aquest moment. I llavors es fa el punt 14, l'acte de replanteig, i a partir del punt 15, doncs, del 14 al 15, doncs es fa tota l'obra, el procés d'execució de l'obra, que pot durar 6 mesos o el temps que duri. Aquest és el termini que ens hauria de dir la part dels serveis tècnics de l'Ajuntament i el propi projecte executiu que determina quin és el calendari d'execució d'aquesta obra. Sempre incert, sempre depenent de les condicions climatològiques, però com a mínim tenir una referència en aquest pla inicial que us proposem fer. I finalment, en el punt 6, la liquidació de les obres. Aquí el que volem mostrar és un exemple de calendari i imports. Si ens anem en aquest requadre, suposem que una actuació que costa 400.000 euros i que hi ha un import concedit del Programa General d'Inversions del 210.000, que correspon al 50%,
el que hem de fer, l'objectiu ara, seria com distribuïm aquests 210.000 euros en els anys 21 i 22. I, per tant, l'exercici vindria a fer com fer-se un Excel amb tots els passos que cal anar superant fins al moment de poder formalitzar l'actuació. I aquest seria l'Excel que plantegem, no? Per exemple, tota la fase de projecte, que està aquí, actuacions preparatòries del projecte, s'aprova l'expedient del projecte, es publica, el 3 presenta les ofertes, tot això, suposem que està en curs, que ja ho teniu en curs. Val? Llavors, el punt 9 us lliuraran el projecte, s'aprova l'aprovació definitiva, tot aquest procés requereix també del seu temps. I, per tant, suposem que el 2021 estaríem en el supòsit de que el primer mes de les obres serà a l'octubre del 2021, d'aquest any. El primer mes d'obres, durant el mes d'octubre, l'Ajuntament ja tindrà una despesa de 40.000 euros. Com arribem als 40.000 euros? Doncs agafem l'import total, ara fer-ho fàcil, de 400.000 euros, i com que tenim 10 mesos d'execució, perquè ens ho han dit els serveis tècnics, doncs vinga, dividim 400.000 entre 10 i ens toca 40.000 euros cada mes. No serà ben bé així, però així tenim tots plegats una referència. Per tant, a l'octubre gastarem com a Ajuntament 40.000 euros. Doncs ja podem assignar al costat que dels 210.000 de la Diputació, del Programa General d'Inversions, aquests primers 40.000 me'ls li demanaré, ho justificaré a la Diputació. El segon mes, el novembre del 21, també 40.000 euros més. Doncs també aquests 40.000 que he previst que la Diputació siguin del Programa General d'Inversions. I així successivament anem fent la distribució de la despesa durant els 10 mesos i me'n vaig que les obres, anant tot bé, acabaran el juliol del 22. I aquí hauré fet tota la despesa de l'obra i, per tant, l'aportació a la Diputació, quan acabi el seu total de 210.000 euros, serà quan ja l'hauré fet tota. En aquell moment ja podré presentar tot el 100% de la justificació. I, per tant, la distribució quedaria, com veiem en aquest altre quadre, de l'esquerra. D'acord? El cost de l'actuació, 400.000 euros, distribuït, perquè vosaltres ja heu fet la previsió, 120.000 el 2021, que correspondria a aquests 3 mesos, octubre, novembre, desembre, i 90.000, perdó, i 280.000 el 2022. I, en canvi, de la Diputació, tindríem el 2021 120.000, els mateixos, fins a exaurir els 210.000 que quedaria el resto pel 2022. Això en quant a execució. Per tant, podem traduir a terminis d'execució l'inici i final tant de dates d'actuació del propi Ajuntament com aquí de dates d'execució de l'import de la Diputació, que seria de l'1 del 10 del 21 al 30 del 3 del 22. Val? Això per nosaltres és fonamental, com a centres gestors, poder assignar l'import al període d'execució i sobretot a l'anualitat que correspon. I llavors, cada justificació de cada període té a l'inici 60 dies posteriors a l'inici de l'execució i al final també 60 dies posteriors. I amb això, l'explicació de com preparar l'actuació i com planificar la despesa, doncs ja estaria per part meva. Moltes gràcies, Albert. Doncs fins aquí la part de la presentació més de ponència dels diferents responsables tècnics i directius de la Diputació de Barcelona. I ara, si us sembla, donem pas a la Sílvia que faci un resum una mica dels diferents temes, dubtes o preguntes més rellevants o més reiterades que han anat emergint al xat d'aquest Zoom i els hi donem una miqueta una resposta de forma conjunta. Sílvia? Sílvia, no sé si tens el micròfon apagat. Efectivament.
Hola, bon dia. Primer, disculpeu si hi ha quedat alguna, perquè s'han aglomerat en el darrer moment algunes, no us preocupeu, perquè, com ja hem dit, doncs actualitzaran les preguntes més freqüents. Sílvia, crec que no es sent gaire bé. Les que s'havien de fer. I ara, se m'escolta? Et sento una miqueta tallada, no sé si el wifi... Doncs, a veure, provo. Intento ara... Ara crec que millor. Sí? Sí, una mica millor, sí. Sí. Endavant. Vale, doncs em poso el micro així i en qualsevol cas intento respondre ràpidament les preguntes més freqüents. Queden preguntes sense respondre perquè ara mateix s'estan reduint unes quantes, però no us preocupeu, perquè actualitzarem les preguntes més freqüents tant en les respostes que ja hem donat com aquelles que es donarien i que ara no s'estan responent. Aleshores, ens heu preguntat sobre la licitació, és a dir, quin és el tràmit mínim per tal de presentar una sol·licitud. Doncs el tràmit mínim que vosaltres heu d'haver fet és haver aprovat l'expedient de contractació, és a dir, que l'òrgan de contractació aprovi l'expedient, que és el pas previ tot just abans de publicar-lo en el perfil del contractant. Heu preguntat també doncs, si podeu encabir els honoraris de redacció del projecte. Afegeixo també els de direcció de l'obra i fins i tot els de coordinació de seguretat i salut. Sí, sí que els podeu encabir. El que passa és que si els voleu incardinar dintre de la sol·licitud d'una execució d'obra, el que haureu de fer és esperar-vos fins que tingueu l'expedient de contractació de l'obra aprovat per tal d'incloure els honoraris de redacció de projecte i de direcció de l'obra i de coordinació i seguretat i salut. Perquè si feu de forma separada, doncs, com que disposeu només de 3 sol·licituds, doncs les esgotareu. Heu preguntat també què passa si no s'assoleix la puntuació mínima. Abans de que això passi, us faran requeriments en les diverses fases de revisió de la vostra sol·licitud per veure si doncs, aquesta manca de puntuació és esmenable. I en qualsevol cas, si finalment no assoliu aquesta puntuació mínima, tot i que hi ha criteris automàtics i és relativament senzill assolir-la, en el cas de que no la sol·licitiu, de que no l'aconseguiu, encara tindreu l'oportunitat de presentar una sol·licitud addicional. Què és el que ens heu preguntat si s'ha de cofinançar? No cal cofinançar i en aquest sentit també recalcar-vos que no cal demanar l'ajuda per al projecte complet. És a dir, podeu haver iniciat un projecte l'any 2019 que s'allargui el temps i vosaltres demaneu l'ajut per allò que s'executa l'any 2020 i el 2021. Per tant, el que presentaré seran les certificacions d'obra corresponents a aquests anys. Ens heu preguntat també sobre les justificacions parcials. Sí que podeu anar fent justificacions parcials, però en aquest sentit us agraïm, sisplau, perquè es genera molta burocràcia per part vostra i per part nostra que agrupeu el màxim possible d'import, és a dir, de factures o de certificacions en aquestes justificacions, perquè doncs, el tràmit burocràtic és gran i així doncs, treballem més eficient, d'una manera més eficient i més eficaç tot. Ens heu preguntat què passa amb les variacions de projectes respecte de la conformitat. No passa res perquè ja us he informat que la conformitat no era vinculant. Per tant, ara en la sol·licitud podríeu demanar una ajuda per una actuació completament diferent o per la mateixa actuació però periodificada d'una manera diferent o però és la mateixa actuació, però amb un import diferent. Per tant, podeu variar d'actuació o periodificar-la diferent o variar l'import que havíeu demanat per aquesta actuació. També havíeu preguntat, em penso, bàsicament aquestes són les preguntes més reiterades.
També una pregunta reiterada també és si l'import de la línia 2 es pot acumular en algun dels projectes de la línia 1, i efectivament es pot fer, però teniu en compte que la línia 2 té un termini d'execució molt clar i, per tant, no el podreu perllongar. És a dir, que les justificacions de la línia 2, per tant, només es podran fer per aquelles despeses que s'executin en l'any 2020 i l'any 2021. I jo diria que, bàsicament, aquestes són les preguntes més reiterades que s'han exposat fins ara. Llavors, com ja us he comentat, les darreres ja no s'han pogut atendre, però s'atendran perquè s'incorporaran a la mesura que ja no estiguin incorporades en les preguntes més freqüents. I aquí acaba la meva intervenció. Moltes gràcies per assistir i per les preguntes que esteu fent. En qualsevol cas, estem a la vostra disposició per aclarir altres dubtes i sense més, doncs ja dono per conclòs la meva part. Molt bé, doncs en aquest cas, tal com ha explicat la Sílvia, totes les preguntes que han anat emergint al xat es traspassaran un document de preguntes més freqüents que ja teniu publicat a la web del Pla Xarxa de Diputació. I, per tant, algunes de les preguntes que han entrat ara al final quan parlava la Sílvia també se'ls donarà resposta i també quedaran recollides en aquest document. I ara ja dono la paraula a la Marina Espinosa per concloure aquesta sessió. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Aquí finalitza aquesta sessió tècnica dedicada a clarificar aspectes del PGI. A mi m'agradaria concloure traslladant una mica la idea, i espero que sigui compartida, de que el PGI creiem que és un bon instrument inversor que en el context pandèmic amb el que ens trobem vol contribuir a la recuperació econòmica i social tant de la ciutadania com dels nostres pobles i ciutats a partir d'un treball en xarxa i col·laboratiu entre ajuntaments, consells comarcals i diputació. En definitiva, un treball col·laboratiu entre governs locals. Com ja s'ha explicat, vol contribuir de manera ferma a la transparència i creiem també que contribueix de manera ferma a una simplificació operativa, malgrat d'entrada i pel que hem hagut d'anar explicant al llarg de la sessió pugui semblar una mica complicat. La veritat és que pensem que és ben senzill i que, bé, espero que haguem contribuït a clarificar tots els dubtes. Si no, com bé ha dit la Sílvia o la Rosa, quedaran totes les preguntes recollides i respostes en el document de preguntes més freqüents. En aquest sentit, dir-vos també que la presentació aquesta utilitzada es posarà també a la vostra disposició, de la mateixa manera que també tindreu a disposició el vídeo. Per tant, en tot aquest conjunt de materials, potser el més pràctic serà enviar-vos un correu a la mateixa bústia en què heu rebut la invitació a participar en aquesta sessió, tal vegada ja tinguem tots els documents a la vostra disposició. I per últim, doncs res més, esperar que hagi estat útil la sessió i sabeu en qualsevol cas que teniu a la vostra disposició el conjunt de tècnics de la Diputació de Barcelona a la vostra disposició per resoldre en qualsevol moment qualsevol qüestió o qualsevol dubte que pugueu tenir. Moltes gràcies i fins a una propera trobada. Molt bé. Gràcies i adeu-siau. Gràcies, adeu. Gràcies, adeu, bon dia. Gràcies, adeu a tots. Adeu, adeu. Adeu. Bon dia, gràcies. Adeu, que bon dia, adeu. Adeu. Gràcies, adeu.